Encara no has agraït prou el blau que toques, el blau que et veu, el que t'envolta. Encara no has mogut les mans amb ganes, abraçades fortes, amb prou tendresa. Encara no has mirat amb prou deler aquesta aigua mansa, tan profunda, tan immensa, que amaga sense queixa la lluita que ara vesses, torrent que reverbera i que retruny, quasi silent, la sal de l'aigua amb l'aigua del teu plor gairebé sec. Cau foc i un pleniluni de mans esteses reposa silent. La boira ja és lluny de la nit de les heures, que mengen records i s'arrapen al ras. Calma rasa com la pell que ara dorm dins la seda. Somnis lents de vidre verd que t'atorguen un jo. Crit perdut a les cales de fil. Pensaments insolubles.